Hola, avui us volia recomanar tres novel·les que parlen sobre el tema de la maternitat, expliquen tres experiències que en realitat són experiències comunes, en major i menor grau, però que no s'acostuma a posar per escrit. Últimament sí que trobem moltes novel·les que parlen sobre aquest tema, però la idea principalment és deixar d'edulcorar el tema de la maternitat, tant dies com la maternitat com la no maternitat. En primer lloc tenim el llibre de Sheila Hetty, Maternitat, que explica la història d'una noia dona de 37 anys, que sabem que és aquella edat en què, si vols ser mare, la societat et comença a empènyer, i simplement aquesta noia es pregunta si vol ser mare o no vol ser mare. És una novel·la divertida, és còmica, és enginyosa, però al mateix temps és molt íntima, com el tema pertoca, i commovedora. En segon lloc, i molt diferent, tenim la novel·la de la Silvia Nanclares, Quien quiere ser madre, que explica la història de la Silvia, que de fet és una novel·la autobiogràfica, que explica el desig de ser mare i totes les decisions i les renúncies que comporta aquesta decisió. El desgast, la incertesa, però també la relació amb la família, amb els amics, etc, etc. És una novel·la molt, molt íntima en quant a autobiografia sobre els somnis i els reptes que comporta la decisió de la maternitat o la no maternitat, o inclús que seria la renúncia de la maternitat. En tercer lloc, una novel·la molt diferent, també sobre el tema de la maternitat, però què passa quan la maternitat es torna un malson? És un malson per les dues protagonistes d'aquest llibre, Cases vacies, de Brenda Navarro, i explica la història de dues dones, una de les quals va un dia al parc amb el seu nen petit i el nen desapareix. L'altre punt de vista de la novel·la és el de la dona que s'emporta el nen aquest per criar-lo i fer-li de mare. És una novel·la molt colpidora i molt humana, és realment commovedora, és una novel·la que quan te la llegeixes et deixa bastant planxada. Us volia fer aquestes recomanacions, com veieu són les tres del tema de la maternitat, tres experiències diferents, i que les teniu disponibles a la biblioteca.